En primera persona no he experimentat cap cas de racisme ni discriminació, però en el meu esport, que és un esport majoritàriament femení, jo faig una modalitat que és justament amb un noi. I aquests nois sí que és veritat, els meus companys de tota la vida, sobretot quan eren més joves, quan estan començant i quan aquest esport encara no estava normalitzat una mica el que és la figura masculina, sí que van experimentar diversos casos de discriminació i com que no estava ben vist van tenir certs problemes. Al final nosaltres, el que som les companyes, hem intentat sempre acompanyar-los al màxim possible i donar-los aquest suport, ser tu mateix i fer realment el que a tu t'agrada. És veritat que cada persona ho viu una mica de manera diferent segons el teu caràcter, però sobretot quan ets més jovenet es viu d'una manera bastant desagradable, encara que no és una cosa d'edat, al final és una cosa que es pot passar millor o pitjor tinguis l'edat que tinguis. Per ells no va ser fàcil, va ser bastant complicat, ho van patir, van passar malament, però al final amb el recolzament de tot l'equip, de tot el que són les entrenadores, les companyes, pares, mares, doncs al final es pot sobreportar una mica millor. Crec que el món en general, i no només el món de l'esport, està ple de casos d'aquests i que haurien de ser reduïts i al final erradicats perquè cadascú ha de ser lliure. Aquest partit el guanyarem. I tu, de quin equip ets?